avui aquí a Calaf intentarem doncs, defensar-nos tot el que puguem. Soc líder ara, no sé com acabarem, no? Tinc l'Israel Núñez, l'Ismael Ventura, doncs són ferms rivals i doncs ho tenim complicat, no? Suposo que hi haurà una batalla i que guanyi el millor, no? Vull dir, un procés oberta. Les intencions és com sempre, no? Fer-ho el millor possible. I vista les qualificacions generals, hauria de guanyar i tractar de fer tercer amb els descartes i tot, crec que podria guanyar el general. Sortida! Aquí tenim la sortida. 36 quilòmetres per endavant. Amb moltes coses per decidir. El convenient és que, com no hi ha duresa, és molt difícil tancar la cursa també, no? I qualsevol pot aguantar. Llavors, s'haurà de marcar un bon ritme i fer una miqueta de tàctica d'equip, a veure si surt. Cursa a cursa, amb penes i treballs, doncs l'hem defensat i hem arribat avui doncs, per emportar-nos el campionat. Content, estic molt content per haver-ho tenit. He fet segona, he fet una carrera bastant conservadora, intentant conservar la mecànica i no patir cap caiguda ni res. I bueno, he arribat segona i he consolidat el mallot de líder i així la Copa Catalana. Bueno, doncs de cara a l'any que ve encara no està massa clar els objectius, però bueno, seguirem treballant per estar davant a les competicions tant nacionals com internacionals, i bueno, pues, seguir amb la marca Trek, CM Lorca, que ens estan apoyant molt, i seguir endavant i estar davant el màxim possible. Vull donar gràcies a tota la gent que m'ha ajudat, no? En Bicicletes David, Vic Esports, a tothom, no em vull descuidar ningú, doncs, l'hotel Clipper, el càmping de Filmverde, que en el seu moment doncs, han ajudat molt, doncs, aquest campionat també és per ells, no? Moltes gràcies a tots i a tota la gent doncs, que apoya cursa a cursa i dia a dia. Un fort aplaudiment per tots ells i totes elles.